Bé, jo crec que han de recuperar bàsicament el paper d'autoritat, no? O sigui, no pot ser que els funcionaris de presons no siguin una autoritat reconeguda, ho han de ser. Per altra banda, doncs, el tema de presons s'hauria de reestructurar totalment. No pot ser que convertim les presons en hotels de 4 i de 5 estrelles i que persones que han violat i han assassinat o que han delinquit robant o qualsevol altre delicte tinguin més bons serveis i, a més de franc, quan hi ha avis a les nostres residències doncs, en pitjors condicions i realment pagant fortunes per una plaça. Realment aquest país s'ha de replantejar tot aquest model. No pot ser que prioritzem els reclusos abans que els nostres avis. Els reclusos han de treballar per pagar-se doncs, l'ús diari que puguin fer doncs, de menjador, de biblioteca, del que sigui. No pot ser que ho tinguin gratuït després d'haver delinquit a casa nostra. I, evidentment, tot el percentatge de reclusos que no és d'origen català ha de ser retornat immediatament als seus països perquè el contribuent català no té per què subvencionar el cost que ens suposen tots aquests delinqüents.